Té a veure amb una condició que es va produir o de la que tots partíem. No se sent. Doncs tornem-hi a això. Deies que aquesta mirada cap enrere d'aquests 20 anys. Sí, hem de recordar que els anys 80 i 90 tenen una característica diferent en la qüestió de que al finals dels 80 es produeix com un petit canvi, una petita inflexió cap a una altra circumstància, cap a una altra situació de les coses de l'art i de les possibilitats artístiques. Però si abordem i enfoquem una mica més atentament en principi als anys 80, hem d'entendre que era un panorama en el que no hi havia museus encara, que l'atenció cap a l'art era una atenció molt silenciosa, molt lenta. Els comissaris, la paraula comissari no existia, la figura de comissari, de curador no existia, i aleshores el que es feia, molts de nosaltres el que fèiem era, a partir de finals dels 70, doncs, escriure en diferents medis, revistes, diaris, i alguns de nosaltres, jo personalment, el meu treball es dedicava a fer una atenció molt seguida en els processos artístics. Era com acompanyar el viatge creatiu de l'artista, però sense fites concretes. Estar molt a la vora del seu treball, dialogar molt en els tallers, hi havia un altre tempo, dialogar molt en els tallers, i cada vegada que tenies una mínima possibilitat de fer alguna cosa, perquè hem de pensar que exposicions aquí no se'n van començar a fer fins als anys 80, fins a l'any 86-87, i molt poques, no hi havia centres d'art, no hi havia una xarxa cultural on poder incidir. Aleshores era més rebre i tractar de conèixer què estava passant i fer una labor molt en paral·lel amb l'artista, tractant de saber coses, però que no anaven destinades a concretar res. Sí que s'escrivia bastant, però en diferents medis, com ara Metrònom, Batik. Jo vaig escriure pel País als anys 80, la revista Figura, Nikkei, inclús podíem escriure per revistes una mica Art Press, podia escriure per revistes internacionals. Hi havia més labor d'escriptura, però hi havia poc debat intel·lectual i hi havia poca possibilitat de manejar obra d'art i d'articular contextos. En el moment en què semblava que es podia fer alguna cosa, començaven a passar coses a nivell ministerial i eren cap a dins d'Espanya o cap a l'estranger, cap a França, bàsicament. I entre el 84 i el 90 es va produir una diferència bastant gran en què el 84 es fa una exposició d'art espanyol Actiel, Art Espanyol Actiel, al sud de França, amb diferents museus, que encara està molt plena sobretot de pintura, i que comença com a despuntar alguna cosa cap enfora, però que era un panorama absolutament pictòric i que quan parlaves sobre alguna cosa d'aquí, que a mi em van preguntar que escrivís sobre alguna cosa de l'escena barcelonina, doncs quan havies de descriure el que passava aquí, ja te n'estaves adonant que el que estava succeint aquí era molt diferent del que passava a Madrid, i estaves començant a definir que l'art d'aquí no s'apuntalava sobre una mirada sobre el passat, sinó que mirava molt més cap enllà, que hi havia com un mirar cap a la teoria francesa, els pleinets, i que s'estava destacant i estava insinuant-se un art, unes característiques molt diferents, però encara havies de diferenciar-lo del de la resta d'Espanya. En l'any 90 es fa una exposició conjunta, curiosament, sota el títol d'Escultura Espanyola, l'escultura espanyola actual, també es va dir,
El frac de Champagne Ardent, això era també mostrat o finançat pel Ministeri de Cultura francès, tot això era a través del Ramon Tío Bellido, i aleshores allà ja es comencen a introduir o es comença a crear una articulació de l'art d'aquí, Jordi Colomer, Joan Rom, artistes en relació al Pepe Espaliu, artistes que ja estan com configurant una altra situació en l'art espanyol, i el Pedro G. Romero, i llavors allà ja s'articula un altre, ja han passat pocs anys, però ja s'articula un altre panorama del que està succeint d'una forma molt interessant i que ja comença a tenir més connotacions vinculades a lo social, a lo polític, i a un distanciament sobre les qüestions, un distanciament i un pronunciament sobre les qüestions polítiques i socials del moment, i que comença a ser com algo de major densitat. Hi havia hagut la Galeria G a Barcelona als anys 70 i per dificultats de mercat va haver de tancar. Es produeix una diàspora dels artistes conceptuals bastant forta. Aleshores, aquí quan s'escriu sobre el que es veu aquí. Aquesta és la dificultat, s'escriu sobre el que s'està veient, sobre el que s'està fent aquí. Però a nivell de què és el que es difon des de les galeries, i que hi ha una gran dificultat a l'hora de donar sortida a altres coses que estan com més tapades, més callades, més fent-se, o fent-se inclús en altres llocs com París o Nova York. Aquesta va ser la gran dificultat. Aquí el que podem entendre és que el reflex del que s'estava fent per dins, a nivell artístic, era molt parcial. I també la possibilitat de crear teoria des dels mitjans de difusió era molt difícil. Era més reflexions sobre l'immediat, sobre el que es veia. Aleshores, jo sempre he pensat també que una de les maneres de crear teoria és fer un seguiment en profunditat de les coses per generar per mostrar allò d'una determinada manera, conceptualitzant exposicions, però tampoc hi havia llocs on això es pogués fer aquí. La qüestió és que en els anys 80 generar teoria era molt difícil perquè els medis de comunicació demanaven una lectura del que estava passant en el moment, però d'allò que era visible, i allò que era visible era molt parcial respecte a allò que s'estava fent. Aquesta probablement en perspectiva és la lectura que fa que no hagués aflorat gran teoria en aquell moment sobre les coses interessants o sobre les diferents pistes de fer art, que s'estaven pistes a nivell de carrils autèntics i importants que s'estaven mantenint en el posicionament creatiu dels artistes. Aleshores, hi havia com un gran dèficit de tot. Era molt difícil crear teoria, s'havia de fer un seguiment molt rigorós dels artistes, però era el propi crític o el propi... sí, perquè en aquell moment no érem curadors encara. Jo penso que érem uns grans observadors de l'art i estàvem observant molt més que interpretant. Malgrat que escrivíem molt, perquè s'escrivia molt sobre el que es veia, però sobretot allò que s'estava fent no es podia escriure. Aquí hi havia la gran descompensació. Per altra banda, jo també crec molt que en aquestes 3 dècades últimes és una de les fórmules molt importants de generar teoria és concebre exposicions. I el concebre exposicions i el triar materials i el donar forma el donar articulació a materials bons i a seleccions bones, tant d'un artista com de varis, es genera un discurs, tens la necessitat de generar un paràmetre de definició d'allò que estàs tocant i de generar un discurs que a vegades va més enllà que el que s'està escrivint en revistes.
perquè a l'hora de detectar els materials, de triar-los i de convertir-los en algos, generes sentit, generes teoria, en definitiva, i vas molt a fons d'allò que estàs tocant, d'allò que estàs tractant de comprendre. Com que no hi havia centres d'art, com que no hi havia museus, com que les revistes eren molt revistes i diaris, eren molt de parlar sobre lo immediat, era difícil articular aquestes noves teories sobre el que estava succeint, aquestes profundes interpretacions sobre allò que estava succeint. Per això sempre m'hauré d'anar remetent a aquells moments en els que podíem estar fent alguna cosa i en realitat en aquell moment Barcelona estava molt articulada amb Espanya i a partir del 90 comencen a passar coses com ara que al Palau de Velázquez, a l'Injuve, a l'Institut d'Art Jove del Ministeri no sé si era de Cultura o del Ministeri, sí, era un departament ministerial, genera unes exposicions que eren de confrontar l'art espanyol amb l'art de diferents països i a mi em van demanar que com comissariés l'exposició d'art espanyol amb l'art britànic del moment. I això es va fer en el Palau de Velázquez de Madrid, del Reina Sofia. I aquí van començar a haver-hi uns diàlegs, també es va fer en Portugal i em sembla que també es va fer en Bèlgica. Van començar a sorgir uns diàlegs prou interessants per veure com estava la nostra escena en relació a l'escena estrangera. Aquí es va poder veure per primera vegada amb els nostres artistes, amb l'Emilio Martínez, amb l'Antoni Abad o amb el Valdeón. Es van poder veure artistes com Ania Galacchio, Michael Landi, Mark Wallinger o Rachel White-Reed, per la part meva, o el Marcelo Expósito. S'intentaven com articular aspectes que per als artistes estrangers ens desconeixien absolutament, nosaltres no tenim sòlides de difusió i suposo que també prou crèdules, que sempre ha sigut com una mica el problema, quan tu estaves veient l'art britànic circulant per tota Europa, en canvi el nostre art des de fora era absolutament desconegut, incomprès, desconegut, perquè nosaltres no disposàvem d'aquestes plataformes continuades, que això és el que fa que hi hagi un moment en què vagis integrant-te dintre dels circuits internacionals.